Ave Maria Puríssima, ens estem passant de conya. Ave Maria Puríssima. Ens estan cantant, aquesta obra és espectacular. Bueno, estem rient com mai. Era una teràpia que necessitàvem a nivell familiar. Quina passada! Moltíssimes gràcies. Mira, ara en aquests moments ens queden 11, 10 segons. I és que no pararíem d'alabar, de dir aleluia, que s'hauria d'haver fet abans aquesta obra teatral. Moltíssimes gràcies i us enviem